Hem dissenyat el Renault Talisman perquè gaudeixis de la millor experiència de conducció. Perquè sentis l'agilitat i seguretat que t'ofereix el sistema de quatre rodes directrius Ford Control. Prepara't per sentir-ho des del moment que et posis al volant. Renault Talisman. Sent el control. Espai patrocinat per Renault, Auser, Terrassa. Benvinguts al primer programa de la sèrie que dedicarem a fer un seguiment del Festival de Jazz de Terrassa. Terrassa tornarà a esdevenir durant 19 dies un veritable centre neuràlgic del jazz a nivell europeu, amb 30 concerts a diferents espais de la ciutat. Aquesta oferta es completarà amb 40 activitats paral·leles que reforcen el caràcter participatiu d'aquest certamen. El festival dona continuïtat als seus pilars distintius, alternança de noms internacionals amb artistes del país, així com de concerts de pagament i actuacions a l'aire lliure. Des de Canal Terrassa us convidem a gaudir dels moments més interessants d'aquestes setmanes frenètiques. Fa 10 anys va néixer la Sant Andreu Big Band i segurament la millor manera de celebrar-ho és protagonitzant un dels concerts del Festival de Jazz de Terrassa a la plaça Vella. Sota la direcció de Joan Chamorro, aquesta Big Band, que és una de les més joves d'Europa, ha seguit una progressió molt notable. Ha format a desenes de músics, alguns dels quals han obtingut un ressò important, com ara Andrea Motis o Magalí Datzira. De fet, el cas d'aquesta orquestra és tan interessant que fins i tot va protagonitzar la pel·lícula documental Kids and Music, que narra el dia a dia de la formació i que, per cert, va obtenir un premi al Festival de Cinema d'Austin. Les nostres càmeres van voler ser presents al concert d'aquesta Big Band i sonava així. So right around a man that always late. One time we have a date, but I love him. Yes, I love him. And when I'm gonna walk up to his gate and see if we can let him get us straight, 'cause I want him. Don't go now. Woman, you should return. That has always been strange. Just what you should have won, you'll find it's gonna make a change. So where's you, yes, where is you, ain't my baby. Well, maybe my baby's found somebody new. Is it still my baby through?
El jazz és una música dúctil, molt elàstic, i això propicia fusions amb d'altres estils, fusions que a vegades poden semblar d'allò més inversemblants. Una d'aquestes mescles és el flamenco jazz. Doncs bé, Jorge Pardo, que és un dels grans exponents d'aquest gènere, va actuar a la nova Jazz Cava acompanyat de Sylvain Luc, un guitarrista líric i de gran musicalitat. Acompanyats del Piranha, la percussió, van oferir una música fresca i arriscada en el que van combinar amb encert elements procedents d'estils molt diversos. Molts dels assistents han coincidit a dir que és un dels millors concerts que han vist dels últims anys. Thank you.
El Festival de Jazz de Terrassa vol premiar cada any un músic en reconeixement a la seva trajectòria artística i a la seva vinculació amb el Club de Jazz. Aquest any, el Jazz Terrassman, que així es diu el guardó, ha recaigut en Carles Benavent. Segurament el gran mèrit de Benavent és haver estat el pioner del baix elèctric en el flamenc a principis dels anys 80 amb el sextet de Paco de Lucía. Ha acompanyat figures de primera talla mundial com Miles Davis o Chick Corea, però són destacables també les seves col·laboracions amb Camarón de la Isla, Joan Albert Amargós o la mítica música urbana. Acompanyat de molts dels seus companys i amics, va omplir la nova jazzcava de sonoritats tan diverses com suggerents. Thank you.
Bé, doncs fins aquí aquest repàs que hem fet dels principals concerts de la primera setmana d'aquest Festival de Jazz a Terrassa, que ha començat de manera immillorable. Nosaltres hi tornarem la setmana vinent, al mateix dia i a la mateixa hora, amb el bo i millor dels concerts dels propers dies. Espai patrocinat per Renault, Auser, Terrassa.